tenia ni idea de lligar, sabia tan poc que quan anava al Cielo, els segurates ja reien, saps? Deien, mira, ja ve l'Ikea. Dic, a mi per què em diu l'Ikea? Diu, coi, perquè quan arribes a casa t'ho muntes tu sol, saps? Que era més lletja que una nevera per darrere, saps? Era lletja, tan lletja que en comptes de plorar la nena va plorar el metge, saps? Quan va néixer, era lletja, una cosa més lletja, tan lletja, era lletja que quan va néixer la seva mare va preguntar, diu, què ha sigut, nena o nena? Diu el metge, diu, jo ho tinc clar, jo diria que ha sigut un ratpenat, saps? Diu, ha vist Frozen? Diu, sí, doncs és clau del ren, saps? Lletja, era tan lletja que les infermeres en comptes de fotre els bolquers al cul els hi fotien a la cara, saps? Tan lletja que el metge en comptes de picar la nena va picar el pare, diu, va, això tan lleig. Que el mossèn els va preguntar, diu, han pensat un nom? Diu, no, perquè no la cridarem, més lletja! Saps? Tan lletja que els manobres en comptes de tirar-li floretes li tiraven cacauets, saps? Sí, tan lletja que va anar a la Tecnon, diu, vinc per la cirurgia, diu, doncs demani per la Lourdes, diu que és l'infermera o la doctora, diu, no, la mare de Déu, aquí els miracles els fa ella! Li fa regals tu amb la teva dona? Sí? Mal fetes. Tu li fas regals amb aquesta senyora d'aquí davant? Menys mal perquè la tindríem liada ja. Bueno, no, perquè ha vingut sola, perquè té marit vostè? No, bueno. Tens la dona aquí o no? No cal que preguntis si fa regals, han segut cadascuna una banda del passillo, saps? Només hi ha una cosa que no m'agrada de la meva dona. El meu cunyat. És pesat. És surfista, i està tot el dia parlant, que te pego parlant de surf. Bueno, surfista, era surfista perquè es va lesionar. Es veu que es va fer una lesió aquí a la cama. Ell per caminar no té problema, o sigui, pot caminar, saps? Però no pot fer el gesto aquest, saps? Clar. Dic, però no t'hi pots posar així, damunt del... No, la planxa. Que pateixo més és per la meva neboda, pobreta. La neboda... Sí, perquè els nens a l'escola són molt cruels, saps? Li diuen la niña de l'exsurfista. Vais a morir todos.